Arribarà el dia 20 i s'hauran de decidir moltes coses. Els únics que pensem en els d'ací, els únics que som els de casa, som esta opció. I els únics que volem fer un grup valencià que no s'oblidarà d'apretar el botó en clau valenciana quan anem a Madrid seran els nostres. Per això, feu el que vulgueu. Feu el que vulgueu, el que vos isca. Però penseu